Bona tarda. La 14a edició de la cursa nocturna de l'Hospitalet ja està en marxa. Tothom que vulgui ja es pot inscriure a la que és la prova atlètica en horari nocturn més important de l'àrea metropolitana de Barcelona. La gran cita serà el proper 13 d'abril als circuits urbans de 5 i 10 quilòmetres al voltant de la plaça d'Europa. I pels més petits hi hauran curses adaptades a infants de menys de 14 anys. En aquesta nova edició es donarà suport a la Gasol Foundation, que té la missió de reduir les xifres d'obesitat infantil a través de la promoció de l'esport i l'activitat física, l'alimentació saludable, el descans de qualitat i el benestar emocional. El preu de les inscripcions és d'entre 11 i 16 euros i es poden fer a través del web de la cursa nocturna de l'Hospitalet o bé de manera presencial als poliesportius municipals Sergio Manzano de Bellvitge i Marcelí Maneja del centre. Dit això, és moment d'arrencar a l'ELAC en joc i ho fem amb els titulars. L'OSPI recupera la seva millor versió per superar el Sant Cristóbal per 2-0. L'equip segueix segon classificat a 3 punts de l'Olot, que sua de valent per guanyar a casa. Derrota del Sandà Electroclima, Club Bàsquet l'Hospitalet a la pista de l'Horta Godella per 14 punts, que a més perd l'Averaix amb els valencians. Els riberencs, però, segueixen amb places de play-off. Pas endavant del Club Esportiu Joventut l'Hospitalet, que guanya el Manresa i de retruc li roba la segona plaça de la Supercopa Catalana. Les jugadores de negre somien amb l'ascens a la categoria de bronze espanyola. Després de dues derrotes seguides, l'entrenador de l'OSPI, Joan Sánchez, havia demanat als seus homes guanyar el Sant Cristóbal i recuperar el bon joc. Doncs la veritat que les dues peticions es van complir ahir diumenge a casa. Triomf merescut i curt, podríem afegir, davant del Sant Cristóbal per 2-0. L'equip va tornar a ser el de la primera volta, dominador, solvent i amb una defensa infranquejable. Iker Alquézar, bona tarda. Recuperem la millor versió. Bona tarda, Sergi. Doncs sí, estic d'acord, juntament amb els titulars que hem vist ara just fa un moment, de que l'OSPI torna a ser ell. Hem tornat al bon joc, a guanyar contents, amb un bon futbol i amb l'única premissa de que podrien haver estat més gols. Per tant, molt contents i a pensar la setmana vinent al Badalona. Doncs sí, de seguida ens posem amb el resum del partit, a veure els gols, les millors jugades. Però abans anem a consultar els marcadors de la jornada. El Tona encadena 3 jornades sense guanyar després d'empatar el seu camp davant de l'Escala. El Badalona s'emporta els 3 punts de Castelldefels. La Rapitenca no llença la tovallola i signa un triomf contra la Muntanyesa. El Mollerussa supera per la mínima la Fundació Grama. Victòria també pel Prat com a local davant del Peralada. L'Olot sua de valent per guanyar la Pobla a Mafumet, un partit que manca de 6 minuts per dia per 0-1. De la seva banda, el Vilassar de Mar venç com a local el Girona B i el Vilafranca s'endú un bon resultat de la seva visita a Reus. Després de la disputa d'aquesta jornada, l'Olot és líder en solitari una jornada més. L'OSPI també segueix segon una setmana més a només 3 punts de distància. En tercera posició està el Tona, que comença a perdre pistonada. Té ben a prop a un punt el Vilassar de Mar i ocupant la darrera plaça de play-off entre aquesta setmana al Prat. A 2 punts de diferència ara empaten 3 conjunts: Reus, Muntanyesa i Fundació Grama. A la part baixa de la classificació, la Rapitenca i el Castelldefels segueixen en última i penúltima posició. La tercera plaça de descens ara és pel Girona B. I partit, podem dir, dominat ja des de bon inici per part del Centre d'Esport l'Hospitalet aquest diumenge. Sí, va ser un bon domini davant un rival del Sant Cristóbal que sabíem que sortiria també a competir al partit, però bueno, vam avançar-nos al marcador amb el gol d'Òscar Gómez i a partir d'allà va ser un altre guió i molta tranquil·litat en una victòria que va estar, podríem dir, afiançada pràcticament tot el partit. Sí, perquè ja ho comentàvem abans, l'OSPI volia guanyar i convèncer. Així ho va dir el míster Joan Sánchez, que no li valia només els 3 punts i els seus jugadors van captar el missatge des del primer minut. Sí, penso que és un reflex de l'enteniment que hi ha de l'equip amb el que demana el Joan, perquè volia això, un bon partit, òbviament recuperar la victòria al bon lloc, i ho hem tingut. De fet, la setmana passada era la sensació de que podíem no haver perdut i la sensació d'aquest partit, aquí el primer gol d'Òscar Gómez, és que els gols podrien haver estat molts més.
i novament Òscar Gómez veu porteria i novament com la majoria de gols de cap. Sí, és un gran rematador, la veritat que té un cap privilegiat l'Òscar Gómez, el 7è gol de la temporada, ara mateix el màxim golejador de l'equip i té moltíssim perill a l'àrea amb les entrades que li fan des de la banda. Si una cosa bé, podíem posar com a negatiu i negatiu entre moltes cometes és l'efectivitat de cara a porta. L'Ospi, com estem veient, va disposar de moltíssimes ocasions i hem de dir que només va marcar dos gols. Sí, es podria dir aquesta paraula, no? De que només van ser dos, perquè de fet a la roda de premsa, que després escoltarem el Joan, hi ha aquest punt d'autocrítica de que estava content amb la victòria, de que el lloc havia estat molt bé i la proposta del partit va ser boníssima, però és que només dos gols es va quedar curt per les ocasions que vam tenir. I a la segona meitat, també domini riberenc, potser no tant des del principi, però bé, mica en mica la maquinària es va posar a to i va acabar, no això, dominant. Aquí arriba el 2-0 i sí, ens vam anar al descans a vestidors amb el marcador d'un 0 amb el que el Sant Cristóbal podia ficar-se dins del partit si et marcaven gol, però amb aquest golaç de Ton Alcobé, el 2-0, va ser ja la sentència i el Sant Cristóbal va baixar una mica els braços amb aquest 2-0 ja al marcador, veiem molt difícil remuntar-ho. I com dieu a Ospi Ràdio, en tots els partits en directe, bazoca Alcobé, eh? Sí, si et fixes, el porter té sombra, per tant no hi ha sol que el tapi i l'intent de la parada és insuficient perquè amb la potència que li fica el Tom Bazoc en aquell xut és imparable pel porter del Sant Cristóbal. I bueno, aquí una ocasió que, bueno, no aprofitada pel centre d'esports l'Hospitalet, que és el que dèiem, podia haver marcat molts més, però també s'ha de comentar una altra vegada el bon nivell defensiu. Aquí veiem una altra claríssima per part de Sejo, que fa la passada i ningú és capaç d'acabar de rematar, però el que deia, recuperem el bon nivell defensiu, porteria a zero, i això que hi havia la baixa ja coneguda de Vitali per sanció. Sí, no teníem a Vitali, també el Jesús Pozo amb la lesió que s'allargarà també una miqueta més la baixa del Jesús, que provocarà doncs, baixes a la defensa, però bueno, la porteria a zero. Aliaga va fer molt bones parades, quan va haver d'aparèixer va estar, perquè el Sant Cristóbal també va tenir les seves arribades. Però això, l'únic que podem dir del partit d'ahir és que podrien haver estat més gols i que aquesta efectivitat contra el Badalona, aquest partit va ser tranquil, però no sap cada setmana què et proposarà l'equip i potser aquestes ocasions et poden costar punts algun dia. I també cal destacar que l'Ospi continua apostant per gent de la cantera, del planter. Jaume Fernández va tenir els seus minuts. Al final no són minuts escombraria, sinó que són bueno, minuts per anar agafant això ritme de la competició, de la tercera federació, que no té res a veure amb categories juvenils, i és una aposta clara i decidida d'aquest Ospi. Sí, a més el Jaume, ja que destaquem aquest nom pels 10 minuts finals que va tenir, està portant aquesta temporada una dinàmica, diguem-ne, dual, amb primer equip i filial. El salt que fa, perquè el dissabte va jugar amb el filial a primera catalana i amb 24 hores de diferència juga a la tercera federació, que és un salt de dues categories, i bueno, té un nivell que no es nota que sigui un jugador del filial, i la veritat que ho fa molt bé al minut que el veiem, i és una aposta del cos tècnic i del Joan de que s'està seguint al filial i que els que facin bons minuts tindran oportunitat amb el primer equip. Pinta molt bé el futur. Iker, després del partit vam poder copsar les impressions dels protagonistes de la victòria, entre ells l'entrenador Joan Sánchez, que es va mostrar molt i molt content. Crec que avui era molt important, davant de casa, sobretot ser solvent, no?, en les dues àrees, tot i que potser ens ha faltat una miqueta més encert, no?, i el 0-2, que és un resultat per mi curt, no?, i hem de ser més exigents en aquest aspecte, però sí que estic content, perquè guanyar qualsevol preu, bueno, després et queda aquell regust amarg, no?, i avui s'ha vist que des del minut 0 nosaltres hem sortit pel partit, hem volgut proposar, hem tingut continuïtat en pilota, inclús hem atacat molt bé la seva àrea, que el primer gol ve d'una centrada per fora, i crec que hem concedit molt poc. De fet, hem tingut ocasions clares per fer 3, 4, 5 gols i no els hem materialitzat. El bo, entre cometes, o el bo simplement, és que hem tornat a mantenir la porteria a zero, no hem encaixat gols i pràcticament ocasions, no recordo alguna clara, no sé si n'hi ha hagut. Res, no ens han generat quasi res, així que molt tranquil en aquest aspecte. I bueno, una victòria molt, molt bonica, que espero que serveixi per continuar la bona ratxa i per l'objectiu que és l'ascens. I bueno, individualment molt content,
tots els minuts que estic tenint aquest any, totes les convocatòries, la dinàmica del primer equip, i impossible estar més content. I potser una jornada més hem de comentar que l'OSPI no és co-líder de la tercera federació, bueno, anem a dir per miracle, no, però per ben poc, perquè una vegada més l'Olot li costa molt treure els partits. Aquesta setmana jugava a casa contra la Pobla de Mafumet, faltaven 6 minuts i perdia 0-1. Al final, 2-3 minuts de bogeria, de bon futbol s'ha de dir, li dona la volta al marcador, però és un líder que s'ho mereix per les victòries, però també està patint molt, no? Sí, és veritat que estan guanyant i que l'Olot és líder perquè és l'equip que porta més punts de la Lliga, però tenen aquest punt de que sí, que es van salvant els minuts finals, que òbviament de moment els està sortint, però bueno, confiem que hi haurà alguna jornada, no?, que es deixen la feina pel final i que no arribarà. I, bueno, i encara que vagin guanyant, d'aquí un mes tenim aquest OSPI Olot, que serà el gran partit de la segona volta, i anem a confiar que aquí no tinguin aquesta sort i podem guanyar-les. Un partit marcat en vermell, com ja vam comentar fa unes setmanes. El proper cap de setmana, el Centre d'Esport L'Hospitalet jugarà el seu partit diumenge a 6:15 de la tarda, i ho farà visitant el camp del Badalona. El conjunt mariner, tot i que es troba a mitja taula, realment està signant un bon 2024, amb 3 victòries, un empat i una derrota, i no oblidem que defensa la seva porteria Carlos Cravioto, un mític porter de l'OSPI. Sí, és un mític porter, i el Badalona, com has dit tu, porta un molt bon 2024. De fet, l'any passat al seu camp van guanyar amb un gol al temps afegit, és a dir, van guanyar per 0-1 amb un golaç de Raúl Pérez, recordo. Per tant, mai és fàcil anar a jugar allà al Municipal de Badalona, però bueno, el 2020 van pujar a segona B en aquell mateix camp. Per tant, és un estadi que ens dona bons records i que segur que podem sumar 3 punts per seguir de prop a l'Olot i a veure si no tenen la sort aquest cap de setmana. Esperem, algun dia deuen pensar que a Can Ospi que hauran de punxar. Molt bé, doncs Iker Alqueza, gràcies per ser aquí, per donar la teva visió del partit del Centre d'Esport L'Hospitalet, i seguim la setmana vinent amb més OSPI, més futbol. Pues moltes gràcies, OSPI, i seguirem amb més. Molt bé, gràcies, Iker. No deixem el futbol de banda, perquè ara el que toca és repassar els resultats que s'han produït aquest darrer cap de setmana. Comencem amb la primera catalana masculina, on el Gornal, filial de l'OSPI, va encaixar la segona derrota seguida. La mateixa categoria, però femenina, l'OSPI va guanyar 3-1 i d'aquesta manera ja encadena 3 partits guanyant consecutius. Baixem una categoria a la segona masculina, on va haver-hi l'ensopegada de la Unificació en Belvitge davant d'un equip de la part alta, el Joventut 25 de setembre. De la seva banda, el partit de la Fundació Acadèmia L'Hospitalet, al camp del Vilanova a Camí, va quedar suspès. A la segona catalana femenina, derrota del Gornal com a visitant, també derrota com a visitant de la Fundació Esportiva L'Hospitalet Atlètic, i victòria golejada de la Florida al seu propi camp davant del Barcino. A la tercera catalana masculina, el Campuixeres va encaixar 3 gols en els darrers 20 minuts, quan guanyava per 4-3 i va acabar perdent. També va perdre golejat el Campí per 6-0. La Florida va empatar a casa i, per últim, l'Albir Rojita va desaprofitar l'oportunitat d'anar escurçant distàncies amb el líder després de caure derrotada al camp de l'equip B de l'Atlètic Sant Just. A la quarta catalana masculina, victòria de l'Atlético Marina, golejada, que després repassarem, del Coiblanc Torrassa contra el Peregrinos, també victòria del Barcelona Sporting Club. La Fundació no va fallar al camp del Sants C, i el líder de la Lliga, l'Hospitalense, tampoc va fallar al seu propi camp, guanyant per 4-0 a l'equip B de la Unificació Belvitge. I com dèiem, victòria del Club Esportiu Escola Coiblanc Torrassa a la quarta catalana masculina. El conjunt de Juan Carlos López va sumar 3 punts contra el Peregrinos, que li permeten seguir com a tercer classificat i en plena lluita per assolir l'ascens. El d'ahir diumenge va ser un partit dominat des del principi pels hospitalencs, que van ser superiors al rival en tot moment. El primer gol, això sí, es va fer esperar i no va arribar fins al minut 27. A partir d'aquí, el Coiblanc es va tranquil·litzar i va desplegar el seu millor joc, acabant el partit amb una golejada d'escàndol, 8-3.
Daniel amb 4 gols, Dylan Pau Aguilar amb 3 i Miguel Ángel Vargas van ser els golejadors de l'equip. El Club Esportiu Escola Coiblan Torrassa suma ara 36 punts i es situa a 4 dels dos líders, l'Hospitalense i la Salle Bonanova. La setmana vinent anirà a jugar al camp de l'últim classificat, l'Associació Cultural Balandrau, on espera sumar un nou triomf que el permeti continuar a la pomada. Hemos empezado un poquito muy lentos en la circulación de balón, lo teníamos controlado la primera parte, un poquito en algunos aspectos que no me han entendido de desorden táctico, pero bueno, el partido ha sido nuestro la primera parte porque ellos han jugado en un repliegue intensivo abajo, en bloque bajo, y bueno, nos ha faltado un poquito de fluidez en la primera parte de circulación de pelota. El partido al principio fue un poquito complicado y ellos supieron defender un poquito atrás bien, nosotros intentamos buscar las bandas, no fue posible y al final no sé si en el 20 o 25 hubo el primer gol que abrió la lata prácticamente, que nos ayudó a intentar seguir y seguir y seguir. Y bueno, nuestro partido, la verdad es que nos faltó un pelín, un poquito más de ritmo, pero bueno, lo importante es que se sacó el partido y ya está. El Sant Dalt Electroclima, Club Bàsquet L'Hospitalet, no va poder assolir una victòria a la pista de l'Horta Godella que l'hauria catapultat de cara a complir l'objectiu de la permanència i a prendre seriosament la possibilitat de jugar play-off d'ascens. Els ribarencs van caure per 14 punts i, a més, van perdre l'averaix particular amb el filial del València Bàsquet. Enric Bonet, bona tarda. La derrota fa una mica de mal, eh? Fa mal i, a més, bona tarda a tothom. Vam tenir carnaval abans del partit, amb el qual unes coses i les altres van afectar el rendiment de l'equip i vam tornar amb el cap cot. Carnaval perquè va haver-hi una sèrie de despropòsits pel que fa a l'organització, la logística que havia de tenir enllestida el club local, l'Horta Godella, com ara el marcador de possessió, però bé, va ser un desastre, el partit va començar tard en 20 minuts, a la represa entre el segon i el tercer quart va haver-hi la possibilitat fins i tot de canviar de pista per jugar a la segona meitat. Bé, el CB L'Hospitalet va quedar una mica emprenyat amb l'organització del conjunt valencià de l'Horta Godella i, bueno, és veritat que al final del partit es juga a la pista, però són aspectes que condicionen l'estat de l'equip. Després ho comentarem, però abans anem a mirar ràpidament els resultats de la darrera jornada a l'Ale Plata. Victòria balsàmica del Fibui Palma contra el Sant Feliuenc per més de 20 punts. El Benicarló aguditza la crisi de l'Alginet infringint una bona pallissa al marcador final. El Prat signa un gran partit i es desfà d'un Salou impotent. El Club Bàsquet Tarragona trenca la gran ratxa del Gran Canària i obté un triomf de gran valor. El partit entre els dos capdavanters de la Lliga se l'emporta el Sant Antoni per un punt a la pista del Cartagena. I també per un punt de diferència va guanyar el Mataró al bàsquet Palmer Mallorca. Doncs el nou líder del grup est de l'Ale Plata és el Sant Antoni d'Eivissa. Els balears empaten a victòries amb el Cartagena. Això sí, els murcians porten dues derrotes seguides. Qui es troba en un gran moment és el Prat, amb 4 triomfs consecutius. Els altres 5 equips classificats en places de play-off són el Benicarló, Salou, Horta Godella, Sant Dalt Electroclima, CB L'Hospitalet i Gran Canària B. El Mataró i el Sant Feliuenc quedarien fora, però amb la salvació assegurada. El play-off, per no baixar de categoria, el jugarien CB Tarragona i el Ginet, mentre que els dos equips de Palma de Mallorca serien equips ara mateix de Lliga EVA. Doncs no sé si, Enric, estàs d'acord que l'Hospi continua patint massa en defensa quan juga fora del municipal del centre Marcelí Maneja. I a sobre, doncs, totes aquestes històries encara el van descentrar més. Un partit que jo crec que la clau va estar en un mal tercer quart. És veritat que en defensa van estar fins els de Claudio Jorquera, encaixant només 11 punts, però clar, en atac només en puntuen 10. Aquesta és per mi la clau del desenllaç. Mals tercers quarts només se'ls pot permetre ara mateix el bàsquet Sant Antoni, que va encaixar 16 punts en el tercer període a la pista del Odilo Cartagena.
anotant només 7 punts, però al final van guanyar d'un punt i ara mateix són líders. Vam frenar bé a Sergio de la Rea, el número 9, que el vam deixar en només 5 punts, a més va perdre 4 pilotes, va cometre 3 faltes, un jugador que la setmana passada se n'havia anat fins als 30 punts, 8 faltes rebudes i 34 de valoració. Però el Seville Hospitalet es va veure molt perjudicat per la bona actuació de Jorge Carot, 8 punts, 7 rebots, al igual que 8 punts, 7 rebots Alejandro Ortega, el número 15, o sigui, entre l'un i l'altre, 16 punts, 14 rebots. I en atac, el més efectiu dels locals va ser Facundo Rutenberg, que va anotar 3 dels 5 triples que va intentar i se'n va anar fins als 18 punts. Un Seville Hospitalet que recuperava Xavi Guia i també Nil Baqués, el Nil Baqués que va acabar amb 28 minuts en pista i, amigues i amics, va sumar fins a 9 faltes rebudes. Déu-n'hi-do, fins a 10 vegades va poder anar al tir lliure el Nil Baqués, anotant-ne 7 per un total de 10 punts, sumant, a més, 4 assistències, 17 de valoració per l'11 del conjunt de Claudio Jorquera. Mateixa valoració que el Gerard Sevillano, que es va encarregar de sumar 16 punts, líder de l'equip en aquest aspecte, i 5 rebots. I de rebots també en va capturar el pollastre. 5 rebots pel Dan Knowles, amb 2 recuperacions, 2 taps, 10 punts. És un pivot que difícilment desentona. I gran rendiment també de l'Albert Toms, un Albert Toms que no va poder jugar tot el partit, ara ho comentarem, 12 minuts en pista, amb 8 punts, 4 de 4 en el tir de 2 pel de Mataró, amb aquests 3 rebots, una assistència, aquí és el moment en què l'Albert Toms es fa mal, que es lesiona, 12 minuts portava en pista, fent-ho molt bé, com estic dient, 3 rebots, una assistència, 10 de valoració, i veurem què és el que passa amb l'Albert Toms. I victòria, com dic, del CB l'Horta Godella, gràcies a una bona circulació de pilota. Fins a 19 assistències van sumar col·lectivament, que va derivar en trobar espais sobretot en el triple. Fixeu-vos, van intentar 31 triples els del CB l'Horta Godella i en van convertir 14, és a dir, un 45% d'efectivitat que va provocar que sumessin 42 punts. És a dir, més de la meitat de l'anotació del CB l'Horta Godella va venir des del 6-75. I jo el que seria ara és redundant en les poques notes positives, per no dir la única, però no, van haver-hi diverses, però potser el retorn de Xavi Guia, no? Molt necessitat l'equip de disposar de bases purs, com és el Xavi Guia, que després d'un parell de mesos sense poder trepitjar les pistes, bé, sembla que ja de moment la trepitja, 5 minutets, i hauria d'anar increixent, no?, la seva presència a l'equip. Tant de bo, perquè el tram final de temporada és quan jugadors veterans més se'ls necessita. L'única pega és que només va poder jugar 6 segons el Pau González i ara, evidentment, esperar el retorn també de l'Adrià Rodríguez, perquè són dos bases totalment diferents. Un és experimentat, l'altre és jove, un se les sap totes, l'altre està aprenent. En fi, aquestes coses que estem al mes de febrer ja i ara és quan necessitem tots els elements. I haurem d'esperar aquesta setmana a veure què diuen les proves mèdiques al voltant del genoll d'Albert Toms. No tenim declaracions postpartit, però sí que volem parlar ara del següent partit, bueno, de fet dels dos següents, perquè el Sandal Electroclima CB l'Hospitalet jugarà dos partits seguits a casa. El primer d'ells aquest dissabte a casa, com dèiem, davant del Fiwi Palma a les 6 de la tarda, i el segon contra Sant Feliuenc. Dos enfrontaments que poden marcar el desenllaç de la temporada i, pel que fa al més immediat, el del Fiwi Palma. Hem de dir que els balears no passen pel seu millor moment, eh? No, però compte, perquè ahir van guanyar 92-70 al CB Sant Feliuenc amb un últim període brutal, 29-14. Van fregir realment el Fiwi Palma els d'aquí de Sant Feliu. Estan ara mateix en 13a posició. Com deies ara, seria un dels dos equips que baixaria a Lliga EVA. 6 victòries, 12 derrotes, però atenció, que són el 5è millor equip en atac de tota la conferència est. Quina és la part positiva? Que també són la pitjor defensa. O sigui que el CB l'Hospitalet, per poc bé que ho fes en atac, pot tombar el conjunt de Jorge Lafuente, primera amenaça del conjunt que vindrà dissabte, el gran alé que tota la vida ha estat el Penyes Huesca i que aquest any està enrolat en el Fiwi Palma. També Milan Subskapcevic,
un autèntic coco, 212 centímetres pel Montenegrí, que l'envien a ser ara mateix el segon rebotejador de tota la conferència. I compta també amb David Font, que és el cinquè màxim anotador de la conferència est. O sigui, entre pitos i flautes, partit aquest dissabte a les 6 de la tarda, importantíssim. Ara ha agafat por i tot, davant d'aquesta descripció de l'equip balear. Seguim parlant de bàsquet, però ho fem parlant de la victòria, hem de dir, enorme, molt important, del Club Esportiu Joventut L'Hospitalet a la Supercopa Catalana de bàsquet, de femenina, volíem dir. Triomf vital perquè era contra un rival directe, el Manresa, i perquè, a més, va ser d'11 punts, 58-47. I, per tant, Enric, el conjunt de Miqui Molgosa s'endú també el bàsquet a Beraix. Sí, senyor, perquè s'havia perdut 60-51. Al partit d'anada, però el dissabte es va fer el que semblava molt difícil, i us explico per què. Perquè el primer quart, el Joventut L'Hospitalet va acabar perdent 9-13, 9 punts només anotats en el primer període. Al descans s'arribava amb un 26-23, no les teníem gens clares al poliesportiu Les Planes. I al tercer període, sí que és veritat que en defensa van estar superlatives, deixant a les manresanes en només 5 punts, però el Joventut L'Hospitalet només sumava 10 punts. Al final, però, tot va ser alegria, perquè el darrer període s'acaba amb un 22-19 de parcial. Curiositats de la vida, 11-33 en el tir de 2, això és un 33%, 6-18 en el triple, això és un 33%, ja fa un parell de setmanes van fer exactament el mateix les noies de negre, 33% en tirs de camp. Jo no sé si és que ho estan fent expressament o què, però ara mateix la veritat és que és increïble. Laia Andukas, no cal ni dir-ho, aquí la tenim en imatge. 19 punts, 9 rebots, 9 rebots per una jugadora que és escorta, 8 faltes provocades. Paula Gili, amb el 93 a l'esquena, ara el veiem, amb 10 punts, 8 rebots, 5 rebots més per la Judit Ortiz, ja vaig dir dies enrere la gran capacitat rebotejadora que té la base, i gran defensa també de l'Ona Fuster, que està fent uns salts qualitatius enormes, i molt positiu, però que molt, la Laura Moreno, que va estar fins a 10 minuts en pista, s'està recuperant, i us ben juro que el triple que va anotar jo sabia que l'anotaria. Portava 8 intents, 8 errades, però el dissabte, quan vaig veure que llançava, dic, aquesta pilota entra, i efectivament Laura Moreno, que s'està sumant a aquest tram final de temporada pel Joventut L'Hospitalet per intentar accedir a la Lliga Femenina 2. Doncs el que tenim ara són declaracions tant de l'entrenador, el Miqui Molgosa, com també de jugadores importants d'aquest equip. És un equip molt defensiu, un equip molt sòlid, molt ocupant molt bé els espais, i sabíem que el partit l'havíem d'intentar treure a nosaltres, no cometre errors, perquè no poguessin sumar més dels que ja sumen realment elles en punts, i intentar sumar a nosaltres accions fàcils d'atac. Sí que és veritat que en aquest sentit no hem estat bé, no hem tret... Aquí estem acostumats a ficar-nos que són gairebé 70 punts per partit quan juguem a casa, avui no hem arribat, però sí que crec que és els partits més sòlids que hem fet la darrera. Sabíem que era un partit molt dur i que ja es vindrien amb tot, i bueno, al final ha sigut molt renyit, ens ha costat, i al final l'hem pogut treure, que és l'important, a part de l'average, que crec que és una part important per poder lluitar contra a la primera posició. Però bueno, al final l'objectiu era guanyar, i si ens podíem emportar el bàsquet d'average, doncs millor. Crec que hem estat sòlides tot el partit, sobretot darrere, en defensa. Hi ha jugadores com la Ona i la Emma, la Mire, que han fet un treball darrere molt important, que és el que ens ha donat la victòria. I Enric, avui m'has anunciat que tens una secció amunt i avall molt ben treballada. Quanta estona tenim? Pots tenir 3 minuts. 3 minuts, vinga, doncs aprofitem-los. La Vall ens va deixar ahir, El Cureton. Segurament el gran públic no coneix un jugador que va estar a la NBA en moments molt indicats, perquè va ser campió de la NBA l'any 83 amb Filadèlfia, fent de suplent de Moses Malone. Després, l'any 94, ho va fer amb Houston Rockets, però va ser un jugador molt desconegut per la majoria de nosaltres. Tanmateix, va estar aquí a Europa, jugant amb aleshores Philips de Milan, després Tracer de Milan, i un jugador que em fa molta llàstima perquè tenia només 66 anys. Torno a insistir,
insistir, potser hem de racionalitzar el tema dels calendaris. Els amunts, un l'envio pel Jesús Molés, que ja sé que és del voleibol, que jo no en tinc ni idea del voleibol, però que en aquests moments li vull enviar una abraçada molt especial. I l'altre, el president del Joventut l'Hospitalet, el senyor Xavier Colom, president, aquesta ciutat no és el mateix sense vostè, o sigui que necessitem que es recuperi quan abans millor. I atenció, perquè aquest diumenge alguns estem ja com unes criatures quan arriben els Reis, perquè què passa el diumenge que ve a Las Vegas, la gran Super Bowl? Jugaran els Chiefs de Kansas City, jugaran els 49ers de San Francisco. A priori, si jo hagués d'apostar, segurament amb el cap ho faria per l'equip de Kansas City, que està com a quarterback el millor, segurament en aquests moments, de tota la lliga, un tal Patrick Mahomes, que a més té com a tight end, el tight end és una espècie de receptor tancat, és igual, ja us ho explicaré un altre dia, que es diu Travis Kelce, que ara mateix forma amb la Taylor Swift la parella de moda a tot Estats Units. Una Taylor Swift que ve de guanyar no sé quants Grammys, amb la qual seria la cirereta del pastís d'acabar molt bé la setmana. Però compte, perquè San Francisco 49ers jo li dono moltes opcions, perquè té a George Kittle per una banda, perquè té a Christian McCaffrey, que és el corredor, el running back que crec que pot fer molt de mal en el final, i perquè té a Brock Purdy, un quarterback que ve a ser l'underdog, que diuen allà, el no favorit davant de Patrick Mahomes, i compte que San Francisco pot fer molt de mal en aquesta Super Bowl. Ja imagino el proper dilluns que vindràs amb manca de son, eh? Vindré crujit, com diu el jovent avui en dia, eh? Doncs escolta, Enric, ens retrobem el proper dilluns per comentar l'actualitat del CB l'Hospitalet i del Joventut l'Hospitalet. Aquí estarem. Fins aleshores, salut i bàsquet. Molt bé, gràcies, Enric. Nosaltres el que fem és continuar i ho fem parlant dels resultats que s'han donat a les categories territorials per part dels equips de la ciutat. A la Supercopa Femenina ja ho hem comentat, bona victòria del Joventut l'Hospitalet. A la Copa Catalunya Masculina, doble victòria dels representants de la ciutat, tant de l'AE Coiblanc com del Tecla Sala, que continua una setmana més com a líder en solitari. A la primera masculina, derrota a casa de l'AS davant del Sant Just, derrota del Sant Josep Obrer fora de casa, una vegada més amb un resultat molt ajustat, però victòria del Centre Catòlic a la pista del filial del Salou. A la primera femenina, l'AS va caure amb molta contundència a Sant Just d'Esvern. Pel que fa a la segona femenina, el Sant Josep Obrer guanya el Cedis a casa i es manté en tercera posició i amb opcions serioses de pujar a la primera catalana. Qui va perdre a casa en aquesta mateixa categoria va ser l'AE Coiblanc. Passem a la primera territorial masculina. Aquí el Joventut l'Hospitalet va caure per 10 punts. Pel que fa a la primera territorial femenina, va haver-hi derbi entre el Tecla Sala i el Centre Catòlic. Aquestes últimes es van endur aquest derbi per 17 punts. I acabem amb la derrota del Vell Esport contra el Viladecans a la segona territorial masculina. Fins aquí tota la informació referida al bàsquet. Ara anem uns segons a la publicitat i tot seguit ens posarem amb l'espai de l'entrevista, avui dedicada al Club Bàsquet Sant Josep Obrer. Obrim la carpeta de l'entrevista que avui volem dedicar al Club Bàsquet Sant Josep Obrer, ubicat al barri de Pubilla Casas. I per aquest motiu, avui ens acompanya el seu president, el Manuel Zurera. Bona tarda, Manuel, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hola, ¿qué tal, Sergi? Bien, ¿cómo estás? Bueno, pues una temporada más, pasamos por plató para hacer un poquito de balance, ¿no? De cómo va el día a día del CB Sant Josep Obrer de Pubilla Casas. Y bueno, esto, la pregunta es obligada. A mitad de temporada, a nivel social, ¿cómo llevamos el curso, la temporada? Bien, la verdad es que no nos podemos quejar. La verdad, tenemos a todos los equipos compitiendo a día de hoy, bien, unos más y otros menos, como todos, pero bien, el club está sano, deportivamente hablando, muy involucrado, muy concentrado, bien, bien.
Esto ya lo pudimos captar en la presentación de equipos que hicisteis en el mes de septiembre, que por cierto, por fin se hace una presentación de equipos un mes de septiembre. Creo que fuisteis, si no los únicos, de los pocos que lo hicisteis a principio de temporada, que es donde creemos que se debe hacer. Pero ya vimos que había muy buen ambiente, muchos equipos y sobre todo lo que es paridad, ¿no? Porque oficialmente hay 18 equipos y son 9 masculinos, 9 femeninos. Supongo que mucho orgullo, ¿no? Porque también lo comento porque hace unos años, 10, 13, 15 años, creo recordar que había tan solo uno. Uno, dos, tres. Poquísimo. Poquitos, sí. ¿Cómo se consigue esto? Pues con mucho trabajo, mucha dedicación, sobre todo el cuerpo técnico. El cuerpo técnico es un valor humano que tenemos increíble, Joan Martínez y todos sus coordinadores, desde David, Noelia y Adrián, están haciendo un trabajo increíble. Unos de captación, los más pequeños, otros en femenino y masculino, cada uno en su ámbito, y Joab dirigiéndolo todo. Claro, Joab ya lleva con nosotros, pues, yo llevo 13 años en el club, pues él llevará 14. Estamos juntos desde el inicio y es una cosa que teníamos muy clara desde siempre, trabajar en esto, porque saliendo de un colegio tenía que haber niños y niñas en el campo, jugando a básquet, y creo que es muy importante. Era uno de los objetivos que siempre que hemos venido aquí te he dicho y nos hemos marcado, y así lo hemos hecho. Materia había, era cuestión de conseguir captarlas, como comentas, sobre todo desde bien pequeñas, para ir subiendo los escalones y quemar todas las etapas formativas del básquet para no tener que fichar fuera tampoco. Es así, es así. Nosotros desde inicio siempre trabajamos con la escuela. Tenemos la gran suerte de que nuestras categorías inferiores juegan todos y tienen como de inicio, si fuera una actividad extraescolar en el colegio, que no lo es, porque de momento que entran ya entran al club, pero es una manera de captarlos. Los tenemos desde pequeñitos allí, les facilitamos mucho la cosa de irlos a buscar a clases, los tenemos repartidos, tenemos a cada grupo bien colocado, y luego ellos pues van acostumbrándose a esta dinámica y luego a mantener. Seguimos haciendo el torneo de Premini. El torneo de Premini se inició con masculino y cambiamos cuando tuvimos oportunidad para tener femenino, y a día de hoy ya podemos decir que habrá dentro de nada categoría que haya jugado, bueno, ya las hay, está David Pérez y Nadia, que están en el primer equipo y que han jugado en torneo Premini, con lo cual esto quiere decir que toda su carrera deportiva la han hecho en el club y han llegado desde la escuela de baloncesto a Primera Catalana, con lo cual para nosotros es un orgullo. Y mucho mérito. Hablando de cambios, ¿cómo ha cambiado también lo que es el Club Básquet Sant Josep Obrer a nivel de imagen, ¿no? De cómo se ve al club desde fuera, ¿no? Es verdad, no nos podemos esconder, hace a lo mejor 15, 20 años era un equipo que, bueno, no tenía una muy buena... Una muy buena fama. Teníamos un San Benito ahí. Sí, y hay que reconocer las cosas como son, que sobre todo desde tu llegada esto ha cambiado. Era una cosa que te obsesionaba más que otros aspectos, más que la competición, más que el tener más o menos equipos. Sí, porque siempre al final acabas clasificando a gente de un barrio de una manera, ¿no? La ciudad a día de hoy es fácil de ubicar. Entonces, nosotros cuando entramos teníamos esta idea de esto se tenía que acabar, pero se tenía que acabar desde allí. Había comportamientos que no se podían permitir y con los cuales hemos luchado, incluso somos el primer club de Cataluña en tener el primer premio de BQ Valors. Cierto. Porque hicimos un trabajo en el 2017, creo que fue, que hemos seguido manteniendo a raíz de aquel trabajo en el que nos involucramos mucho para poder conseguir, pues esto, no hacer una limpieza de imagen, pero sí cambiarle la cara a lo que era aquella estigma que tenía el club, que donde íbamos montábamos el show. Pues no, ahora la gente ya sabe que bueno, como todos los deportes, o sea, puedes tener un día malo y tienes que llamar la atención a algún familiar o algún chaval. Los chavales son más fáciles, los sancionas y se acabó. Los padres es más complicado, tienes que... Pero bueno, desde aquel momento que nosotros nos pusimos manos a la obra, la verdad es que todo el mundo se ha concienciado mucho y esto ya está como inculcado, y también podemos decir
no porque, ¿no?, de ponernos medallas, pero esto también es una cosa de esta junta directiva que hemos trabajado mucho para conseguir esto. Y creo que a día de hoy, bueno, cuando hablas con del San José Obrero, ya no hablas despectivamente como aquellos de ahí arriba que vienen aquí. Bueno, ahora es competitividad y yo creo que es lo que tiene que haber. Y más en una ciudad como esta, que tenemos 9 equipos de baloncesto, en el que todos los presidentes nos llevamos súper bien. En el día de la Federación Catalana, en el centenario, pudimos cenar todos juntos, ya pedimos estar lo más cerca posible, estuvimos casi todos los clubs allí sentados y, ostras, está muy bien hacer esto y creo que hacemos una labor muy grande para la ciudad. También habéis trabajado y luchado mucho por conseguir más pistas y más horarios en el complejo esportivo municipal del Hospitalet Nord, que está a tocar de lo que es el Col·legi Sant Josep Obrer y que pertenece al barrio de Pubilla Casas. Esto, ¿qué situación estáis? Porque sí que recuerdo durante los últimos años, ¿no?, dar mucha brega, mucha lucha por conseguir esto, horarios y pistas, ¿no? Mira, esto, ¿qué ocurría? Tú lo has dicho, empezábamos en el 2011 con 12 equipos 13, y claro, con 12 equipos 13 y no necesitabas marcador, no necesitabas 24 segundos. Era otro mundo, era otra historia, y te podías apañar con el pabellón y las pistas exteriores. Cuando creces con 20 equipos prácticamente y empiezas a subir tanto de categoría, ostras, somos el único equipo de Pubilla Casas que puede utilizar, me refiero de nuestro deporte, ¿no? Sí. Baloncesto. Es el único pabellón, el siguiente está en Las Planas, el siguiente está en el FUM de Estampa, pero estos ya están muy bien repartidos en su momento, ¿no? Y al Hospital Endor, bueno, pues yo creo realmente que la ciudad, aparte de los polideportivos que tiene, para la cantidad de deportistas que hay, se necesitan más pabellones, más pistas exteriores tipo gasómetro en cada uno de los distritos para poder ubicar muchos entrenamientos, muchos partidos, polideportivos mejorados, porque los que hay tienen una edad. Hospitalet Nord, están haciendo obras en el FUM de Estampa, o las han hecho, harán las de Las Planas. Claro, esto al final es reubicar, y yo sé que cuesta mucho dinero y no está la cosa como para gastar un montón de dinero, pero si crecemos deportivamente y nos llenamos la boca de que el deporte de la ciudad está súper bien, pues necesitamos sitio donde ubicarlos, porque luego lo que no vas a darle es pocos entrenos, pocos minutos y entrenamientos de menos calidad. Eso nos hará perder pues nuestro valor como deportistas de la ciudad. Yo creo que se está trabajando bien también desde el ayuntamiento. Creo que podríamos hacerlo mejor, dentro de lo que cabe, a pesar del gran trabajo que se hace. Y nosotros hemos luchado porque lo necesitábamos. Y a las pruebas me remito. Empezamos a pedir entrenamientos, al final a pedir, por favor, como el que dice, para poder jugar. Y a día de hoy estamos jugando allí casi prácticamente la mitad del club, pero por necesidad. Y aún así, si el pabellón diera las condiciones, deportivamente hablando, de pistas bien pintadas, aprovechando las 3 pistas deportivas que hay, pues se podrían poner más horas, pero solamente se pueden utilizar 2 pistas. Entonces, claro, aquella inversión que digo yo de, ostras, pues invertir, aunque sea un poco de dinero en este, para que se puedan hacer 3 campos y puedes ubicar más gente a jugar, más gente a entrenar se puede. Porque claro, bajas la lona. Pero diferentes son los partidos, ¿no? Sí, pero claro, tú bajar la lona y que la lona te caiga en medio de la pista, pues no tiene sentido. Está mal puesta. Entonces, como está mal puesta, está mal hecha. Bueno, y si no la arreglas, pues bueno, un año que pasa, pues al siguiente y vamos perdiendo tiempo. Ostras, pues es una inversión, no sé la que costará, pero hay que hacer inversiones. Igual que se hacen inversiones de, no sé, de otra índole en la ciudad, yo creo que son importantes. Y que se empiecen y se acaben, que no sean eternas, como lo que pasó con el Coiblán, que estuvieron una temporada sin poder las familias entrar, que eso, vamos, creo que es bastante duro. Ya lo comentamos aquí. ¿Qué te iba a decir? Lo que hace referencia al aspecto más competitivo. Quería destacar sobre todo el senior femenino, que está firmando una grandísima temporada en la segunda catalana. Son terceras ahora mismo, pero solo a una victoria de las primeras clasificadas, que es el Cornellà. Ahora de memoria diría que la segunda es el Joventut B. Sí.
Una temporada fantástica. No sé si ya se empieza a hablar de ascenso o todavía... No, ni hablábamos el año pasado de descenso cuando estaban cerca de bajar, porque creo que son presiones innecesarias, tanto para ellas como para el entrenador, como para el club. O sea, lo importante es lo que siempre hemos ido marcando la línea desde el inicio. Que empiecen a jugar bien, que compitan, sobre todo que compitan. Pero cuando vas al campo y ya no compites, ya bajas los brazos, las derrotas se hacen mucho más duras, ¿no? Entonces, si tú compites y pierdes, pues has dado la cara. Pero si compites, vas con una presión añadida, ostras, esa presión... Cuando estemos cerca, se notará, porque el campo estará mucho más lleno, ya lo estaremos notando y, pues bueno, ya se hará. Queda mucha liga todavía por delante. Ellas están haciendo un trabajo increíble, tú lo has dicho. Llevan 3 derrotas, están empatadas con las segundas, están a una victoria de las primeras y acabamos de bajar de segunda. Quiere decir que, o sea, acabamos de bajar a segunda, veníamos de primera. Están haciendo una temporada increíble. Y me alegra, mucha gente de la casa, involucradas. Muy bien, muy bien. La verdad es que es para estar contentos y orgullosos de su clasificación y su esfuerzo. Y para acabar te pregunto por, bueno, una situación no inversa del todo, pero es el senior masculino que está en Primera Catalana. Es verdad que en verano no se esperaba subir, fue así como de rebote, quizá la planificación no fue para una Primera Catalana. La clasificación va último, pero sí que es verdad que mira los marcadores, mira los resultados y están perdiendo 3, 4, 5 puntos. No es una situación fácil, ¿no?, para este equipo. No es una situación fácil. Mira, nosotros además, en el partido que nos jugábamos subir a Primera Catalana, no lo pudimos jugar en casa. No lo pudimos jugar en el Nord. Por cualquier evento que había, nos tuvimos que ir y jugamos en el pabellón del centro. Estuvimos a punto de llenar el pabellón del centro. O sea, que bajamos y nos involucra. Es un club que está muy involucrado con todos los equipos. Juega un junior, va mucha gente. Juega un infantil, va mucha gente. Yo les dije hace poco, aquel partido era para subir a Primera Catalana y se lo ganaron y lo perdimos en la prórroga de una manera tonta. Pero no era para que tú te bajes los brazos. Aquel partido lo ganamos y luego hemos conseguido después subir a Primera, pues hay que disfrutarlo. Que no teníamos una planificación hecha como para jugar en Primera Catalana, cierto, porque nos dicen el ascenso en julio. De un día para otro. De una semana que hacemos una llamada para preguntar una cosa y nos dicen otra. Y dices, ostras, pero bueno, da igual. Es el equipo, prácticamente, salvo un par de jugadores que se retiraron, que Jordi Tijero es nuestro capitán, que estamos pendientes todavía de hacerle una despedida y tal, con los jugadores, igual que es el femenino, pero ellos se lo habían ganado, ya se lo dije, os lo habéis ganado, no hay nervios, lo que digo con las chicas de que no tiene que haber una presión, de que ellas estén, esto es igual, o sea, vas perdiendo, pero si lo que miras la clasificación, pierden de 5, pierden de 7, pierden en el último cuarto, prórroga como ayer y pierdes de... Calma, les dije, calma, tío, queda mucha liga, no hay presión, vosotros... Seguir trabajando porque vienen a entrenar los primeros, entrenan unos entrenos magníficos, no hay queja de ellos ninguno, su comportamiento está siendo, pues es lo que yo le digo, esto es lo que luego cuando la gente viene perdemos, toda la gente está en la grada aplaudiendo. ¿Por qué? Porque lo estáis dejando todo y la gente se involucra con ellos. Que tengan tranquilidad, el entrenador igual, confianza, nosotros tenemos toda la confianza en todos los equipos y yo creo que lo hacen bien y desde aquí, pues ostras, les mando fuerza tanto a unas... de tener paciencia y calma y seguir haciéndolo como lo están haciendo para en el momento, ¡pam!, dar el golpe definitivo y para ellos de mantener la ilusión hasta el último momento que sea posible, si no... Cada cual con sus batallas personales. Correcto. Muy bien, pues Manuel Zurera, presidente del Club Básquet Sant Josep Obrer, gracias por estar aquí y seguiremos en contacto. Así será. Muy bien. Muchas gracias a ti. Gràcies, Manu. Doncs nosaltres continuem amb el programa i ara el que fem és obrir la carpeta del món poliesportiu.
L'inici de temporada per l'Hospitalet Atletisme està sent notable. El campionat d'Espanya en pista coberta de categoria SOTS 23 es van guanyar dues medalles a les proves combinades. D'una banda, Ivet Rovira, una de les noves incorporacions, va ser bronze al pentatló. D'altra banda, en Quim Rodríguez segueix amb la seva espectacular temporada i va pujar al podi com a tercer a l'heptatló. Cal destacar també que aquest cap de setmana a Olesa de Montserrat es va aconseguir la primera medalla a la disciplina del trail de la història. L'Adrián Macías, de categoria SOTS 20, va aconseguir la plata al Campionat de Catalunya de promoció. Amb aquesta plata, Macías competirà al Campionat d'Espanya de curses de muntanya. I dit això, seguim amb el món poliesportiu repassant els resultats que s'han donat aquesta última jornada. Comencem per la fase de permanència, la divisió d'honor B de rugbi, on l'Hospi va perdre a casa, però no veu perillar la salvació. De seguida veurem el resum. També va perdre a casa l'equip femení davant del conjunt B del Buc Barcelona. En futbol sala, a la segona B masculina, el Bellesport va encadenar el tercer triomf consecutiu en el tercer partit de Borja Burgos com a entrenador. Els de Bellvitge es troben en clara progressió. Qui també va sumar una victòria vital per a la permanència va ser l'Alenya com a visitant. Tres punts que l'allunyen una mica de les últimes places. De la seva banda, el Pla de Llobregat va golejar com a visitant i canviem de disciplina. El Ramon Soler, Club Esportiu Voleibol Hospitalet, va caure a la pista del Mallorca i segueix a la cua de la classificació a la categoria de plata espanyola femenina. En canvi, l'equip masculí va escombrar de la pista l'Ametlla, un partit que tot seguit analitzarem. En waterpolo, la S va perdre com a local davant de l'Irunya a la primera divisió espanyola femenina i el conjunt masculí de la S va obtenir la victòria fora de casa i segueix en la lluita per ascendir. I acabem amb la derrota del tenis taula a l'Hospitalet davant del Tramuntana Figueres. El Rugby Club L'Hospitalet rebia al camp municipal el Fènix Saragossa, segon classificat, amb la intenció de donar una alegria a l'afició i assegurar una victòria que els apropés pràcticament ja a la salvació matemàtica. L'equip riberenc va sortir molt endollat i va ser el primer a assajar en aquest partit per obra de Carlos Jiménez. En l'acció posterior, l'Hospi, però, va perdonar el xut a pals posterior. La resposta visitant va arribar poc després amb una cursa i convertint també el xut d'assaig. A partir de llavors, el Rugby Club L'Hospitalet es va fer fort dins la melé per retallar distància. S'hi va començar la segona part amb més intensitat, cosa que els va permetre córrer i aconseguir diversos assajos per agafar una distància de fins a 9 punts. Quan el partit semblava còmode pels riberencs, un error en els marcatges va propiciar una superioritat numèrica que el Fènix Saragossa va convertir en una pluja d'assajos. Això sumat a l'encert visitant, també en els xuts de transformació, va provocar que el partit acabés amb un marcador de 25-31 en contra de l'Hospi. La part positiva és que, tot i la derrota, l'equip es va endur un punt defensiu. Hemos tenido los primeros 15-20 minutos con un juego muy rápido y que les hemos hecho daño, por eso nos hemos adelantado en el marcador. Luego han pasado a ser dominadores ellos y en la segunda parte hemos vuelto a tirar. Nos hemos puesto otra vez por delante, creo que han sido 11 puntos y desgraciadamente no hemos podido mantener la ventaja. Y igualmente yo lo que le he dicho a los chicos es que han hecho un gran partido, un gran esfuerzo. Están debutando jugadores de nuestra cantera, como puede ser Pablo Mejuto, que además ha salido titular, eso también nos llena de orgullo. Hem donat la cara, la veritat, i se'ns ha anat per res, o sigui, podríem haver guanyat perfectament, hem ficat cara, i la veritat que el nivell està molt millor respecte a quan hem tornat de vacances de Nadal, que el primer partit ens va menjar a 30, i ara aquí a casa, contra els segons, posem cara hem perdut, però podríem haver guanyat perfectament. Important victòria del Club Esportiu Voleibol Hospitalet a la primera divisió masculina. El conjunt de Simon Pniewski rebia un rival directe, l'associació Volei Ametlla, el qual va superar per 3-7-0. Un duel dominat des del principi pels hospitalencs que no van voler deixar res a l'atzar. De fet, el primer set va ser de clar color vermell amb un contundent 25-12.
El segon i tercer sets van tenir més igualtat i en molts moments fins i tot l'Ametlla va aconseguir manar en el marcador. Però l'equip de Simon Piniewski va saber mantenir sempre la calma per acabar imposant-se també. 25-22 al segon set i 25-21 al tercer. El tercer, el 3-0 final, permet que l'Ospi sumi 3 punts contra un equip que també lluita per evitar el descens i posa fi a una ratxa de 4 partits sense guanyar. L'equip hospitalenc afronta ara una sèrie de duels contra conjunts de la zona baixa. Setmanes claus per certificar una salvació que sembla ben encarrilada. Sí, lo hemos preparado sobre todo a nivel mental. Sabíamos que era un partido que había que estar ahí desde el principio hasta el final, concentrados, constantes en el trabajo y que en sí a nivel técnico y táctico somos superiores, pero había que estar ahí mentalmente. Aquest últim entreno que vam fer, vam decidir com realment reorganitzar-nos, confiar en el nostre joc, confiar els uns amb els altres, i això fa que tot s'organitzi bastant. Llavors, avui ha sigut bàsicament una repetició d'aquest entreno, de confiar, i són 3 punts supervaliosos perquè al final ells van just per sota nostra la classificació, llavors és una victòria que ens va molt bé. La victòria del Club Esportiu Voleibol Hospitalet posa el punt i final a l'Ela Can Joc d'avui dilluns 5 de febrer. Així doncs, que tingueu una molt bona setmana i a reveure.